Molt bé, aquest exercici d'escales és quasi més de matemàtiques que de dibuix, però és interessant que mos quedi clar el tema de les escales. Val? El primer apartat és... Es tracta de dibuixar una habitació de 6,35 de llarg per 40,16 d'ample, i això són metres, perquè ho posa metres, val? O dins un dinar 4. Molt bé, mireu. Això seria l'habitació, 6,35 metres i 4,16 metres, que jo he d'encaixar a dins un A4. Val? Què és un A4? Un A4, quina mida fa? Això ho podeu trobar en el Moodle, per, oi, en el Moodle, perdó, en el Google. Per exemple, posau en el cercador dins A4 mides i vos dirà que un A4 fa... ja ho he cercat, espera que ho trobi, 2,97 crec que feia, sí, 2,97 per 210, 210 per 2,97 mil·límetres és la mesura d'un A4. Per tant, mos han d'entrar a escala 6,35 metres a 2,97 mil·límetres i 4,16 metres a 2,10 mil·límetres. Molt bé, el primer que hem de fer és transformar aquestes unitats en les mateixes. 6,35 metres, quant de mil·límetres són? Bueno, doncs si un metre són 100 centímetres, 6,35 metres seran 635 centímetres, no? I en mil·límetres hem d'afegir un altre 0, són 6.350 mil·límetres. 6,35 metres. Anem a fer el mateix amb els 4,16 metres, que seran doncs, 4.160 mil·límetres, no? Molt bé. Ara, anem a dividir aquests 6.350 per 297 mil·límetres, que és la mida del full, i aquests 4.160 per 210, que és la mida del full. I anem a veure què passa. Si agafam una calculadora, jo ho he fet i he tallat un moment el vídeo perquè ho havia de calcular, me surt aquesta divisió. A la part de dalt, la longitud màxima són 20, me surt 21,38, l'escala, i l'amplada me surt de 9,80. Penseu que si l'escala sempre l'heu de posar en números sencers. Per tant, 21,38, o podríem agafar 20, o podríem agafar 25, però si agafessin 20, no mos entraria, val? Perquè són 21,38. Per tant, ha de ser una escala de reducció més gran que 20, val? Perquè 21 és el mínim. I mos quedaria de banda a banda, perquè quedi un marge, com en el dibuixat, hauríem de fer una escala un poc més grossa. Per tant, l'escala idònea, en aquest cas, seria una escala de reducció de 1,25, que és més gross, o sigui, l'escala, el número 25 és més gross que 21, i per tant se reduiria un poquet més i mos hi cabrien les dues mides, tant d'amplada com d'alçada, a dins el full A4, val? Sempre quedant un poquet de marge a cada banda. Per què? Perquè és una escala que redueix encara un poquet més de lo mínim necessari. I a més l'hem quadrada a un número sencer. Recordeu que l'escala sempre és la part del numerador, el dibuix, i el denominador, la realitat, val? Per tant, si li aplicam l'escala, 6.350 mil·límetres dividit entre 25, si feis el càlcul, surten, ho tenia per aquí un moment que ho trobi, en els papers, ara sí, surten 254 mil·límetres, que a un total de 297 mos hi cabrien perfecte, deixant un marge a dalt i baix, i els 4.160 mil·límetres a escala 1,25 mos queden 166,4 mil·límetres.
Això mos hi cabria perfectament en un total de 210. Per tant, l'escala ideal per reduir aquesta habitació i posar-la dins un A4, de manera que mos quedin uns marges raonables, seria 1,25. La repassam perquè la solució quedi ben clara. I l'apartat A ja estaria solucionat. Anem a l'apartat B, que és el de la làmpada. Aquesta làmpada diu que té una alçada de 1,40 i una magnitud màxima en la longitud de 0,42. Què vol dir això? És una làmpada de peu, d'aquestes que col·locau davant el sofà per llegir un llibre. Va? Una làmpada de peu. Anem a fer un petit croquis de el que hauríem d'ubicar a dins el nostre TIN A4. Val, si fem un petit dibuix, la làmpada és una làmpada d'aquestes que tenen un focus, no? Més o manco, amb un llum, i un peu bastant alt, perquè aquesta és de 1,40, que és bastant amb un suport a la base, vale? I per aquí darrere hi hauria el cable, l'estufa que suporta, i un cable que va aquí, hi hauria la bombilla. Ai, perdó, que no ho veus, no? Ara, millor, no? Això seria, més o manco, la idea de la làmpada de peu. Llavors, això són igual un A4 que té 297 per 210 i la làmpada realment fa 1,40 d'altura per 0,42 mil·límetres d'amplada, no? Aquesta longitud, que seria des d'aquí fins aquí. Val? Això són 0,42, i l'altura total d'aquest peu serien 1,40. Val? 1,40. Aquí, altura 1,40. Això són metres. Això són metres. Per tant, el primer que hem de fer, igual que en el cas anterior, és passar aquests metres a mil·límetres. Val? 1,40 metres són 101 metres, són 100 centímetres, serien 140 centímetres, en mil·límetres afegim un 0, no? 100. Ho faig bé? Sí, perdó, que això són metres, no mil·límetres. Són 140 centímetres i afegim un 0 i seran 1.400 mil·límetres. En la longitud faim igual, seran 42 centímetres, afegim un 0, 420 mil·límetres. Val? Hem de dividir cada una d'aquestes dues parts entre els mil·límetres de la 4 que corresponen, és a dir, aquests 1.400, que seria la longitud més llarga entre 297, i els 420 entre 210, que és la longitud més curta del paper, no? Llavors, això ja ho he fet i me surt 4,71 i clarament a la part de baix surt 2. Val? Si no tinguéssim la part de dalt, podríem fer escala 1,5 i la làmpada mos quedaria just de banda a banda del paper perquè me surt un 2 exacte, no? Però hem de deixar sempre un marge, no podem dibuixar arran del paper perquè si no, visualment és un poc claustrofòbic, no? Anem a dibuixar no a escala 1,5 perquè si no, l'altura no mos hi cabria. Hem de dibuixar, sempre hem de mirar l'escala de la part més grossa, que seria aquesta. Llavors, anem a agafar 5, per exemple, ja que 4,75 són 4,71, perdó, és la longitud màxima, i anem a fer una escala d'un 5è, per la qual cosa la longitud de l'alçada, que és la més grossa, mos quedarà encara un poquet més reduïda i tindrem un petit marge
a dalt i a baix, val? Recordeu, escala, la part de dalt és realitat, a dibuix i la part de baix és realitat. Per tant, si fem una escala a un cinquè, aquest 1,40 m de l'altura mos quedarà reduït a mil·límetres, 280 mil·límetres, cosa que mos cau perfecta dins aquests 297 del paper. I a 0,42 metres de longitud, a escala 1/5, se queden en 84 mil·límetres, que dins 210 mos sobra, però molt. Què vol dir això? Fixeu-vos, què vol dir que com que la làmpara té una proporció diferent de l'habitació, ara us faig un petit croquis, la làmpara d'altura quedarà bastant ajustada perquè són 280, però d'amplada ens quedarà molt més estreteta. Per tant, tindrem molt més marge lateral que marge de dalt i baix del paper. Val? Però la idea és que ens hi càpiga les dues dimensions. I fins aquí l'exercici número 1.